Injusta jungla! Has mort el nostre Natú. No, no. Natú no és mort. Natú no tornarà. No, no! Natú. Mowgli! Granoteta! Mowgli? Sí. Granoteta? Sí, Mowgli. Granoteta. És el mateix. Mowgli. Ai! Passa. Au! Au! Mireu bé, llops. Mireu bé! Un cadell d'home. Un cadell d'home? El cadell d'home és meu! Doneu-me'l! Mireu bé, llops. Mireu bé. Què hi fa al poble lliure un cadell d'home? Què hi fa el poble lliure? Un escurçó malvat com tu. Cert. Què hi fa al poble lliure un cadell d'home? Què hi fa? Què hi fa? Què hi fa? No és pas de la vostra sang! I què? Vols que et lliurem un cadell indefens? Carronya! Escòria! Uau! Mireu bé, llops. Mireu bé.